Avui he visitat Eurecat, el Centre Tecnològic de Catalunya. Presten serveis a gairebé 2.000 pimes. De quina manera? Idees que tenen aquestes empreses? Com es porten a la pràctica? Fan falta uns diners, fan falta unes habilitats, fan falta uns recursos que moltes pimes petites no tenen. I en aquestes instal·lacions, repartides per tot Catalunya, però que avui som aquí a Cerdanyola, a la seu central, doncs hi ha personal, maquinària, tecnologia, hi ha know-how i ajuden a moltes pimes a desenvolupar les seves idees per tal de convertir-les en viables i rendibles. Per tant, doncs, tant de bo Eurecat creixi més, tingui més recursos, pugui servir més empreses en la línia dels països més avançats del món. He visitat Dicomol, que fan motllos industrials. Molts productes de plàstic i d'altres materials només es poden produir industrialment si tenim una indústria de motllos com aquesta. Fabrica unes peces que permetran replicar moltes vegades un producte. Una empresa com aquesta, la Llagosta, genera molts llocs de treball, molta riquesa, i val la pena, com a conseller d'empresa, conèixer, trepitjar-les, veure quins problemes tenen, quins reptes i quines oportunitats hi ha també en els mercats. Per tant, doncs, molt content d'avui d'haver conegut aquesta gran empresa de la Llagosta.